Home, jo crec que en general el que és necessari és que tots plegats siguem més conscients de les implicacions del sistema financer en el que vivim, en el que treballem, en el que treballen els nostres diners, per poder començar a prendre accions i assumir responsabilitats també envers el que nosaltres transmetem en aquests actors del sistema financer, no els bancs. El primer pas gran i important podria ser saber què dimonis fan les entitats financeres amb els nostres diners, amb quins criteris els presten i de quina manera estan servint per construir una economia o una altra, i a partir d'aquí tots plegats començar a assumir una responsabilitat envers aquesta utilització dels diners. Jo crec que podem, amb la nostra pràctica, mostrar que volem que els nostres diners es gestionin d'una manera diferent, expressar a les entitats financeres tradicionals les nostres inquietuds per saber què s'està fent amb els nostres diners i exigir que ens tractin d'una manera més justa i més ètica, optar de manera decidida per treballar amb les entitats de banca ètica i d'aquesta manera forçar una miqueta totes les institucions públiques, en la mesura que la societat avança en aquesta direcció, a actuar també d'aquesta manera. Realment la banca ètica i les finances ètiques en general estan tenint un creixement, una evolució espectacular a Catalunya i a Barcelona molt especialment. Totes elles entitats que estan creixent de manera exponencial, que creixen molt més que l'evolució que està tenint el sistema financer i que més ho fan en un moment de crisi econòmica, financera i social com l'actual. Per tant, jo crec que és una proposta, la de les finances ètiques, que està arrelant amb força a una ciutat com Barcelona. Ser conscients, ser responsables i tenir alguna alternativa.